L'aparador més complet de l'economia social i solidària de les illes, els Jardins de la Misericòrdia de Palma. L'objectiu fonamental és aprofitar un dia per visibilitzar aquesta economia social i solidària a les nostres illes. Fins a 37 entitats han participat a la cita, que enguany arriba a la tercera edició. Estem ficats a un món com a massa consumista i aquí ens fa veure un poc la col·laboració i la economia una mica més del poble. Una mostra com aquesta és una manera de fer prendre consciència, de convidar cada un de nosaltres a pensar què és el que podem fer nosaltres, no el que han de fer els altres. En la Fira del Mercat Social hi ha hagut tallers, tats de productes, exposicions, conferències i presentacions, com la de l'aplicació mòbil que aglutinarà el catàleg de productes i serveis del tercer sector. Aplicacions que tenen de los mercados de su dispositivo móvil, acceder, pueden poner tercer sector social y aparecerá. Y si no tenemos dos códigos QR, uno para Android y otro para iOS, para que puedan acceder a él y descargárselo. Tot per fomentar un sector que a poc va agafant força en l'economia de les illes.